ens trobem aquí per enviar un missatge clar a l'Ajuntament del PSC de Jaume Collboni i a la regidora del barri Marta Villanueva, Cendant. La cinètica no es toca, sabent que des de fa uns mesos el govern de Collboni ha fet passos per fer-nos fora del nostre espai en subterfugis legals, amb l'excusa de la inspecció tècnica. Volem fer passar per una qüestió administrativa una decisió que és fruit de la seva voluntat política. D'esquena i amb l'oposició del veïnat, el PSC vol posar fi a un projecte que des de fa gairebé 10 anys ha construït un espai comunitari de lluita al poble de Sant Andreu, practicant l'autogestió i l'autonomia dia a dia. Així, la cinètica, un centre social orgullosament ocupat, s'ha erigit en una veritable institució popular autònoma del poble i pel poble de Sant Andreu. Institució perquè som un lloc de referència i una manera d'organitzar la vida social i comunitària a Sant Andreu. Popular perquè posa al centre la satisfacció de les necessitats i el desenvolupament dels interessos de la classe treballadora. I autònoma perquè ho fem amb l'horizontalitat, l'assemblearisme i la lliure associació per bandera, al marge de les lògiques de representant representat i explotador explotat, que dicten l'Estat i el capital. Com diem, l'Ajuntament de Collboni vol posar fi a tot això perquè molestem. Ja ho sabem que molestem. Ells pretenen una ciutat domesticada i mercantilitzada, en què el nostre paper passiu sigui treballar i consumir, o bé que marxem sense protestar si no podem pagar. Ambicionen una ciutat a disposició del negoci turístic i les èlits econòmiques, i per tal d'aconseguir-ho, el PSC té dues obsessions intencionadament ambigües: el Pla Endreça i la seguretat. Però, què vol dir endreçar pel PSC? Sota aquesta confusa etiqueta, vol impulsar l'expulsió de qui no pot pagar lloguers inassumibles. Vol posar la catifa vermella a la turistificació i al dret a comerciar en la propietat privada. Vol fer fora a tot el que no surti bé en la foto de la Fórmula 1, de Louis Vuitton o de la Copa Amèrica del Mavai. El Plan Endreça ve de la mà del mantra de la seguretat. Aquesta gastada paraula, amb què s'atia la por i s'alimenta l'odi cap a les persones migrades. De nou ens preguntem, seguretat per qui? Com evidencien els desallotjaments de les barraques de Vallcarca o les de Sant Andreu o les batudes racistes, no parlen de seguretat per les classes populars. Per nosaltres ens té reservat desnonaments, precarietat i persecució. Per contra, parlen de seguretat per fer negoci, per especular en l'habitatge i per fer créixer els beneficis dels grans capitals. Traient la careta al PSC, canvient la pel·lícula. Nosaltres ja tenim la casa ben endreçada. Fa 10 anys que construïm un espai comunitari amb biblioteca crítica, sales de concert i d'assaig, taller de bicicletes, grups de cinema, tallers de ceràmica. Cada projecte impulsat pel veïnat té el seu lloc i el seu espai. A la cinètica hi cap tothom que lluiti per una vida digna, des de la solidaritat i el suport mutu. I no només això, sinó que fa 10 anys que generem també seguretat. No la seguretat que defensa la propietat privada i els interessos dels especuladors, sinó seguretat vital per la classe treballadora amenaçada per la precarietat i la depredació capitalista. Seguretat és la xarxa d'aliments que recicla i distribueix menjar. És el sindicat d'habitatge que atura desnonaments. És el gimnàs popular
que promou la salut i l'esport, i és la Comissió de Gènere que aborda les violències de gènere des de l'antipunitivisme. Com diem, parlem de seguretat, però a l'Ajuntament mai li ha preocupat realment garantir la seguretat de l'espai. Això ho posa de manifest el nefast estat d'abandonament que es trobava a l'edifici. És sota la seva custòdia i des de les entitats financeres propietàries que es produïen incendis i la degradació de l'espai. Davant d'això, la cura i l'autoprotecció són la millor recepta. La cinètica, viva, activa i legitimada per tothom que l'habita, ja té compte de la seva protecció i de les persones que hi participen. I ho fa d'acord amb criteris tècnics que fan compatible l'autogestió en la prevenció i la resposta efectiva a possibles incidents, i no d'acord amb una normativa burocràtica canviant i impossible que digui de pas ja complim. Tenim clar que no entrem en el vostre projecte de ciutat mercaderia al servei dels especuladors i els grans capitals. Sabem que ens teniu en el punt de mira i per això la cinètica, el poble de Sant Andreu i el veïnat de Barcelona us fem saber a vosaltres que no permetrem que poseu un peu al nostre espai. Canviem la pel·lícula, defensem la barricada de la ciutat popular, defensem la cinètica, presentem l'Ajuntament! President l'Ajuntament!